Som els alumnes de 5è de l'Escola Pau Casals del Vendrell. Al llarg d'aquest trimestre i des de diferents àrees hem estat treballant respecte a un tema molt interessant i a la vegada preocupant, perquè hi ha persones que els hi és igual i nosaltres volem aconseguir que tothom sàpiga el que és i vegi la necessitat de fer alguna cosa. Ens hem adonat que cada vegada fa més calor, no plou, està augmentant el risc d'incendis i la desertització, està pujant el nivell del mar, s'estan desfent els pols i les glaceres. Aquestes qüestions també estan afectant a la biodiversitat i l'existència d'espècies naturals i animals. Per aquest motiu, hem tingut la necessitat de continuar investigant i hem arribat a l'estudi dels ODS. Sabeu què són? Els ODS Objectius de Desenvolupament Sostenible són els propòsits de l'Agenda 2030 de les Nacions Unides, aprovats el 25 de setembre del 2015. Aquests objectius es basen en 169 reptes que han de garantir una vida sostenible, pacífica, pròspera i equitativa, arreu del món per a tothom, ara i en el futur. Són una crida universal per garantir la pau i la prosperitat de les societats. D'altra banda, hem tingut l'oportunitat de participar d'un projecte anomenat Educlimat, un projecte de recerca promogut per la Universitat Rovira i Virgili, la Universitat Autònoma de Barcelona i la Universitat Camilo José Cela de Madrid, que té com a objectiu conscienciar-nos i implicar-nos en manera de sostenibilitat, mitjançant assemblees escolars pel clima. Gràcies a processos democràtics pensats per aprendre, reflexionar i prendre decisions de manera assembleària, hem hagut de buscar solucions per a fer front al canvi climàtic, proposant accions per tal de promoure la sostenibilitat a nivell del nostre poble, el Vendrell. La primera acció que s'hem plantejat per poder fer front al canvi climàtic és la de potenciar l'ús d'energia solar al Vendrell. Aquesta acció té la intenció de promoure l'ús d'energies renovables, la solar, en aquest cas, i substitueixen el màxim possible a les que no ho són o que generen residus de contaminació. Aquest objectiu el podem trobar també reflexat a l'ODS 7, que fa referència a la importància d'optimitzar l'ús d'energies assequibles i no contaminants. L'energia solar és una energia neta, assequible i inagotable i no contaminant. No emet partícules contaminants ni residus, per tant no perjudica les persones ni a l'entorn, tot i que inicialment requereix una versió, posteriorment suposa un gran estalvi econòmic. Així ens plantegem 5 mesures que es poden dur a terme al nostre municipi per realitzar aquests canvis. Substituir els fanals convencionals per fanals solars. Posar plaques solars als edificis municipals i a les escoles. Fer fulletons informatius per conscienciar la població. Fer servir els dispositius d'alt consum a les hores de sol. Instal·lar bateries per poder guardar l'energia. La segona acció que hem plantejat és conscienciar els dirigents polítics sobre la necessitat de crear més espais naturals al nostre municipi, al Vendrell. Aquesta acció tracta la conservació, la restauració i l'ús sostenible dels ecosistemes, fent especial atenció a la preocupació pels sòls degradats, pels boscos i pels ecosistemes de muntanya. Aturar la destrucció dels hàbitats naturals i renaturalitzar espais de les ciutats resulta imprescindible per preservar la biodiversitat, que és l'altra gran fita d'aquest objectiu. Pertany a l'ODS 15, que fa referència a la vida de l'ecosistema terrestre, però també està relacionat amb l'ODS 3, vincular la salut i benestar, i l'ODS 11 relatiu a les ciutats i comunitats sostenibles. Creiem que tenir més espais naturals al nostre municipi és una mesura beneficiosa per tots els habitants del nostre poble, ja que afavoreix la seva qualitat de vida al nivell de salut i benestar personal.
espais per respirar aire pur, per fer esport, per relacionar-se, per jugar i compartir. També es promou l'existència dels animals i plantes afavorint la biodiversitat. Així, les 5 mesures que es poden dur a terme al nostre municipi per realitzar aquest canvi són dissenyar cartells informatius sobre els beneficis de tenir espais verds al nostre poble, dotar els parcs infantils, escoles, llars d'infants, residències de gent gran amb zones verdes que puguin ser cuidades per voluntaris. Crear jardins verticals a les façanes d'edificis públics del centre del nostre poble. Realitzar una campanya informativa on s'obsequi amb plantes, flors i llavors als ciutadans perquè creïn espais verds privats a casa seva. Reconvertir terrats en espais verds com una nova oportunitat de biodiversitat urbana. Heal the world, make it a better place.